Bon dia, vos he convocat com a portaveu de l'equip de govern de Vila-real. Esta setmana hem tingut continuant tenint una bona notícia en Vila-real, com és que s'han presentat 15 empreses a la licitació de la Ronda Suroest. Una ronda que sabem tots vostès que és una reivindicació de Vila-real de fa munt d'anys, una reivindicació que ara ja va ser una realitat. Una realitat perquè, com se va anunciar per part de la consellera i de l'alcalde el 20 de novembre, se va licitar ja i s'obre per 9,5 milions d'euros i aquesta setmana hem sabut que n'hi ha 15 empreses que han optat i a partir d'avui s'inicia el procés de licitació entre este mes i el mes de febrer. Però, clar, aquesta notícia que és positiva i molt positiva, fa falta fer un recordatori d'on venim i els anhelos fins a arribar ací. Perquè a nosaltres ha tocat, durant aquests 7 anys, arregar molts empastres del Partit Popular. I quan dic molts, són molts. Ja hem estat relatant-los durant tot aquest temps totes les sentències urbanístiques que han anat caent-nos a aquest Ajuntament en aquests 7 anys, que han fet que no tinguem tots els diners disponibles que haguem tingut d'una manera normal per a fer a muntó inversions o més inversions en Vila-real i per possibilitar que l'IBI encara poguera baixar més, a pesar d'haver-lo congelat per moltes mentires que s'intenten dir per la posició de Vila-real del Partit Popular i de Ciutadans. Però bé, dins d'aixòs impastres que queden per solucionar, n'hi ha un que ara va ser una realitat, però que ha costat molt i, sobretot, que volem ficar de manifest la diferència de que governi algú o governi un altre en les institucions. Que governeu i governen altre així en Vila-real i que governen uns o governen altres en la Generalitat Valenciana. Venim i veníem fins al 2011 de mentires continuades per part del Partit Popular de Vila-real, del senyor Folgado, del senyor Robert, del senyor Ramon Tomàs i de tot ICPP que, ajudant i en connivència de la senyora Bonich els últims 4 anys que va ser consellera d'Obres Públiques de la Generalitat Valenciana, van fer la major burla i estafa als ciutadans de Vila-real. Una estafa perquè se van passar durant anys ficant en els pressupostos aquesta ronda suroest i que anaven a construir-la sí o sí, i anys enganyant i estafant als ciutadans de Vila-real, com dic, per part de la senyora Bonich, que és la presidenta del Partit Popular de la Comunitat Valenciana i que és qui fa que el senyor Folgado torni a presentar-se com a candidat ací a Vila-real. Però anem a parlar de realitats, de xifres. No anem a parlar de bulos, d'especulacions, de mitges veritats, de les foscors que sempre parla el Partit Popular. Anem a parlar de realitats. I la realitat està en els pressupostos de la Generalitat de cada any. Tot el món pot comprovar, perquè això està a l'abast d'internet, entrant en pressupostos de la Generalitat Valenciana de tots els anys, figuren des de l'any 2000 fins a l'actualitat, i així estan tots els anys en els quals el Partit Popular enganyava els veïns de Vila-real i ficava la ronda en aquests pressupostos. Ronda que al final no va vindre així ni un euro per part de la Generalitat Valenciana. Així s'ha fet un resumen de tots aquests anys, dels anys en què el PP ficava en els pressupostos i s'engany de que ficava la ronda suroest i que no se va fer en cap moment. En el 2002 van ficar 150.000 euros pel projecte. En el 2003, 65.000 euros continuant pel projecte. En el 2004 fiquen 7 milions d'euros, 7 milions d'euros, ja en el pressupost del 2004 perquè anaven a fer ja la ronda sud-oest. Els primers anys, els primers 10 anys de governs del Partit Popular en la Generalitat Valenciana, del 95 al 2002, ni van aparèixer en els pressupostos. Els 2005 tampoc van aparèixer, perquè vull recordar que fins el senyor Vilanova, entonces l'alcalde de Vila-real, li va dir a la Generalitat Valenciana no mos enganyes més, per no fer-la no la fiques. I això són paraules del senyor Manolo Vilanova quan era alcalde de Vila-real. El 2006 tornen a enganyar, tornen a ficar 7.800.000 euros. El 2007, que vull recordar que tornaven a vindre eleccions, tornen a ficar 6,5 milions d'euros. El 2008, 6,5 milions d'euros. El 2009, 5,8 milions d'euros. El 2010, ja
pa més burla i més escarnio de Ciutadans de Vila-real, fiquen nuevo proyecto. En el 2010 reconeixen el fracàs dels anys anteriors quan ficaven el pressupost i Ronda Suroest. I inicien un nou projecte en 8.641.000 euros. I el 2011, que venien eleccions i no havien fet res encara, resulta que tornen a ficar 250.000 euros per tornar a començar el projecte. Imagines vostè la burla del Partit Popular. Però és que del 2011, que deixa de governar el Partit Popular en Vila-real i es comença a governar un govern de progrés a Vila-real en l'alcalde José Benlloch i aquesta coalició que va haver així en Vila-real, ni el 2012, ni el 2013, ni el 2014, ni el 2015 apareixen ja en els pressupostos de la Generalitat, perquè suposem que el senyor Folgado i el senyor Robert i els senyors del Partit Popular d'entonces li dirien a la Generalitat Valenciana, a la senyora Bonig, diu, no, ara ja no estem governant nosaltres, no fa falta que enganyes i que il·lusionen i que estos del PSOE i de Compromís i d'iniciativa d'entonces enganyen a ciutadans de Vila-real com nosaltres hem enganyat, no anem a ficar diners. Per tant, passen del 2002 al 2015 més de 13 anys ficant en els pressupostos i enganyant a la gent de Vila-real en unes xifres que no mai van vindre. Un total de 43 milions d'euros 43 milions d'euros van prometre als ciutadans de Vila-real que vindrien a la nostra ciutat. I quants diners van aparèixer? 0 euros. De 43 milions que van ficar en els diferents pressupostos durant tots aquests anys, van aparèixer 0 euros. Això és una burla i una estafa. Però a més, antes d'anar-se'n, resulta que diuen no, anem a començar, anem a fer el paripé d'escomençar, perquè quan fan una licitació es comencen i expropien els veïns. Però no se refereix a una expropiació, se diu furtar les terres. Perquè, com se li explica a la gent que l'any 2006 se diu que va fer l'expropiació, damunt l'expropiació, no com en altres carreteres, com la carretera al vial que va de Nules a Burriana, a Almassora i a Castelló, que la Generalitat Valenciana d'entonces va pagar l'expropiació i la construcció, resulta que així no. Així ens fan pagar l'expropiació i aquesta expropiació li ha costat a ciutadans de Vila-real un total de 6.895.000 euros. 4.800.000 euros en les expropiacions, 1.800.000 euros en els interessos dels préstamos que vam tindre que traure per a poder pagar les expropiacions i en els honoraris dels qui van redactar el projecte d'expropiació en els anys del Partit Popular de 232.000 euros. Un total de 6.800.000 euros que ha tocat pagar als veïns de Vila-real per la irresponsabilitat d'uns governs del Partit Popular que ara volen donar lliçons de gestió municipal. Esta és la gestió que va fer el Partit Popular i esta és la gestió irresponsable que haguera fet en aquest moment si haguera continuat governant. Més de 43 milions d'euros promesos així a la ciutat que tindran que explicar el senyor Folgado i la senyora Bonich en quina part i en quines altres parts en aquestes maleses que van fer en la Generalitat Valenciana, que ara està sent investigat en els jutges, en aquests sobrecostos de CIEXA, sobrecostos com els del Centre de Tecnificació Esportiva de Vila-real, que al final va pujar 28 milions d'euros quan el primer pressupost era de 12, en aquests sobrecostos que feia i que fa que el Partit Popular hagi deixat arruïnada a la Comunitat Valenciana, ahir n'hi ha una part d'aixos maleses que també té el nom de Vila-real perquè així van anunciar els diners i no van vindre. I quina és la diferència? Després de 20 anys de tocar la guitarra i d'estafar als ciutadans, resulta que nosaltres, la promesa que fa el president Ximo Puig i el govern del Botànic així a Ciutat de Vila-real és que la ronda se farà. I només en 3 anys, després de vindre incompliments, només en 3 anys, el 2016, evidentment, que és el primer pressupost que fa la Generalitat Valenciana, després de trobar 42.000 milions d'euros de deute per part d'aixos bons gestors que eren el Partit Popular, evidentment fan un estudi de què poden fer per quan antes ajudar a Vila-real. El 2017 ja fiquen 84.700 per la redacció d'un projecte que se fa. Redacció d'un projecte que se fa. Se fa perquè el 2018 fiquen 8 milions d'euros en el pressupost de la Generalitat Valenciana, 8 milions d'euros que el 15 de novembre del 2018 se fa la licitació per 9 milions i mig i que en gener d'enguany ja s'han presentat 15 empreses i va fer-se l'obra. De la nada, de no res, d'estafar a ciutadans de Vila-real a un govern que complís en Vila-real. Ixa és la diferència. Ixos són tots els empastres
que es van deixar el Partit Popular de Vila-real i els incompliments que va deixar el Partit Popular de Vila-real i que aquest equip de govern, d'una manera prudent i responsable, va fer. Però és que després d'això tenim que sentir el donador de lliçons que està fet el senyor Folgado donant lliçons i dient que ell va advertir en agost, veiem ara uns vídeos en què diu que en agost va advertir que les ajudes de l'IBACE no se podrien fer i que no vindrien a Vila-real i que tal i qual i qual. No és un adivino. El senyor Folgado no és rapel, ni és algú que puga donar lliçons d'això. Els primers que van dir, el primer que va dir l'alcalde i li va dir la conselleria, que igual que diem lo positiu, també diem lo negatiu que fan en València, el primer que va dir que era molt impossible, molt inviable poder acudir a totes les ajudes de l'IBACE per el sistema que s'havia fet va ser el senyor Benlloch i aquest equip de govern, que ja li va exigir al conseller uns plaços millor per a poder complir. Però quan aquestes ajudes no poden vindre d'una manera legal, perquè potser el sistema del senyor Folgado, del senyor Tomàs d'entonces, del senyor Robert era allà vas cabàs, passar per damunt de tots, el llamos i ja te, ja mos apanyarem i ja te pagaré, que és el que van fer en els de la Ronda Suroest. A estos els van dir, ja mos apanyarem. Van rebentar les asèquies, van rebentar allí tots els passos de l'aigua, es van llevar la finca, gent que tenia una caseta ja la van tirar en el seu moment, gent que tenia les finques en producció li van dir no, així te'n vas, sense pagar, claro. El ja te pagaré i el ja mos apanyarem. Doncs bé, nosaltres, un govern responsable què fa? Dir que no anem a perdre les oportunitats que són aquestes obres que poden fer a través de l'IBACE. Lluitar perquè al final vinguen aquests diners i, si no, fer de manera responsable perquè és el futur de Vila-real. Ara que n'hi ha un moviment en què la gent vol invertir en Vila-real, que no passava en els governs del Partit Popular, ara que estan havent noves inversions en Vila-real, nosaltres no podem parar el barco, nosaltres tenim que dotar de les infraestructures necessàries perquè les empreses de Vila-real, junt amb els treballadors, puguen fer un Vila-real millor i un Vila-real que avance millor. I això és el que fa un govern responsable. Per una part tenim el donador de lliçons, el senyor Folgado, que ni menja ni deixa menjar, que només se dedica a fer política barata i a no ajudar a que Vilar vagi endavant. Però jo crec que en això que s'ha dit no són històries, no són bulos, això són números de la Generalitat, dels pressupostos de la Generalitat Valenciana, de quan governava el Partit Popular i el que ha fet Ximo Puig en només 3 anys. Una cosa sí que era una estafa a Vila-real i ara són realitats que van a complir en què aquesta ronda, per fi, se fiqui en marxa i se faci. Perquè no n'hi ha ni una empresa ni dos, ni una empresa que ve així i al dia siguin abandonada. El que n'hi ha ara són 15 empreses que opten a una licitació ben feta, arreglar i en els diners necessaris que no van a tornar a anar-se'n a València com va fer el Partit Popular, que mos ficava el caramel, enganyava ciutadans, se presentava als electors dient això anem a fer-lo i no ho van fer. Nosaltres en responsabilitat, sí, no s'ha fet al principi de legislatura, està clar, perquè no era fàcil, Ciutadans poden entendre que no és fàcil entrar a una Generalitat Valenciana i trobar-se 43.000 milions de deute. No és fàcil. I tindré prioritats. I encara així ajudar els veïns de Vila-real en els plans d'empleo, que vinguin 4,5 milions d'euros en plans d'empleo. No és fàcil. Però quan només s'ha pogut, només s'ha dit, s'ha fet, i només en 3 anys complís més el Ximo Puig i el govern de la Generalitat Valenciana actual que durant 20 anys d'incompliments del PP de la senyora Bonich. I ara, si teniu alguna duda? Quin és el procés a seguir a partir d'ara, una vegada ja s'han presentat les 15 empreses? Doncs bé, com qualsevol licitació que se fa també en l'Ajuntament i en la Generalitat, en aquest cas és més ampli perquè per el volum de l'obra se va ficar en el diari de la Unió Europea, s'han presentat aquestes 15 empreses i ara es comencen a obrir-se les ofertes tant del projecte, que està licitat en 18 mesos, la seva construcció, i també les ofertes econòmiques. El procés, si tot va bé, tindria que acabar el 21 de febrer, però clar, dates exactes potser no se poden donar, però si tot va bé, el 28 se tindrien que obrir aquestes últimes part de les pliques i durant febrer-març poder adjudicar i s'obra i poder dir ja que se puguen començar durant el 2019 les obres d'aquesta ronda suroest que tan necessària és per a Vila-real i que han tan demanat. I ho sap Ximo Puig de primera mà, des del principi que ho sap quan ja estava en l'oposició i també en el govern, lo necessària i lo imprescindible que és per a Vila-real la ronda suroest. Vale? Pues moltes gràcies.